El tio Toni l'ere fet un dimoni l'ere, a la vella l'ere es vol casar amb una xica l'ere de la Ribera l'ere, del Palomar. De casa en casa l'ere busca una brasa l'ere i dona a entendre l'ere que vol fumar. Les castanyoles l'ere a la butxaca l'ere i dona a entendre l'ere que vol ballar.
En el disc Casino Gelús el que recuperem és un poc la nostra interpretació de la música que es podia sentir en els casinos i en les sales de ball de finals del segle XIX fins al primer terç del segle XX. És una música amable i desenfadada que el plantejament era principalment de ball. I era música europea, d'arrels europees, com la mazurca, el pasdoble, n'hi havia altres com l'habanera o el danzón que venien de Sud-amèrica, o també el foxtrot o el one step, que eren ritmes nord-americans. Un poc la barreja de tot això, però sí que era música que es feia i que l'hem trobada escrita per a banda en aquesta època, de fa un segle, més o menys.
Moltes gràcies. Estem molt oberts a col·laborar en tot allò que ens demanen o que fa falta una formació de banda un poc oberta a altres temes, que no siga el clàssic, més temes populars. En Urbalia és que som una formació, els dos grups són valencians i som dues formacions complementàries totalment. Podem ajuntar-nos tots els músics d'una formació i de l'altra i una formació nova en què ningú sobra. I tots ajuden al que seria el grup. Teníem una formació de veus, de corda, d'instruments de vent. Són formacions complementàries i per això aquest espectacle, estem portant un espectacle conjunt que es diu La Festa i la Vespra.